ben clar que la música serveix com a estímul cerebral. I això és molt important en nadons que han nascut abans de terme i que el seu neurodesenvolupament està en un moment crític. Durant una estona aconsegueixes evadir-te del dia a dia de la UCI, desconnectes, no sents el soroll dels respiradors. La música actua afavorint i promocionant que s'estableixi un vincle afectiu correcte. Precisament per això, perquè durant una estona proporcionem un espai de relaxació on només han de ser pares i fan el que qualsevol pare fa, que és mirar-se la seva criatura embalassat. Les nenes es relaxen molt perquè s'ha donat a vegades que han sortit de la incubadora, estaven nervioses i els hem cantat i s'ha quedat tranquil·les. L'avantatge de fer un directe et permet individualitzar la intervenció i adaptar-te contínuament al que tu estàs rebent per part del nadó i, per tant, si està a gust o disconforme amb el que tu fas. I, a més, ho adaptes a les preferències musicals de la família, no?